Passa Camp Knowers! Com esteu? Benvinguts un altre dia al canal, benvinguts a un nou vídeo de les obres. Avui vídeo molt mogut, tenim moltíssimes novetats, veurem plataformes elevadores que no havíem vist fins avui, també tenim bigues noves per la zona de Gol Nord d'on sortim ara, que és una passada, aquesta zona d'aquí, la veritat és que està preciosa, la veurem també des del balcó, i bueno, formigonats per tot arreu, la veritat és que anem avançant moltíssim per tots els cantons, veurem també formigonats per la zona del pàrquing, i moltíssimes coses més. Així que si no us voleu perdre res de tot el que ha estat passant aquesta setmana, de com realment tot això ha posat una marxa més i anem a tot drap, quedeu-vos, doneu-li al like, compartiu el vídeo, moltes gràcies per ser-hi, com sempre deixeu qualsevol coseta als missatges i ara sí, com sempre, comencem des del balcó. Doncs som-hi amb el resum. Mireu com ha crescut l'estructura a un cop d'ull. Primer cop d'ull, ja veiem com ens estan intentant tapar la zona interior, fent créixer tota l'estructura metàl·lica i mireu al pàrquing també com pràcticament ja el tenen tot enllestit, com a mínim les zones que tenen excavades. D'acord? Som-hi amb l'estructura. Començarem avui per l'estructura perquè tenim moltes novetats. Ara, per exemple, estan col·locant... han col·locat aquesta encavallada, han col·locat moltes més bigues. Ja teníem la plataforma elevadora just aquí darrere, d'acord, que anava col·locant encara més bigues. Veiem com les tenen acumulades just... Aquí veieu la quantitat de peces del puzzle que encara han d'anar col·locant. Aquí tenim una de les bigues transversals. Sí, imagineu-vos encara la de material que han d'anar pujant, que aniran pujant en els següents dies, just en aquesta part de l'estructura. I com ja veieu, sí que ha crescut i de quina manera. Han col·locat ja totes les bigues superiors a la part central. Tenim la part central del lateral. Aquí està on han col·locat totes les bigues superiors. També han col·locat aquesta encavallada lateral. De nou, i mireu ja quina quantitat de material tenen acumulat per anar col·locant per tota l'estructura. La veritat és que ara ja va creixent, suposo que hauran d'anar col·locant també cada cop més maquinària sobre l'estructura, ja que pot aguantar pes de sobres, i anirà creixent encara més i més per tots aquests cantons. De fet, aquí encara tenim ganes de veure com van col·locant tots els panells de formigó preformat, com justament a l'àrea que tenim al cantó, tenim les dues plataformes elevadores aquí col·locades en bateria, com van atacant aquestes bigues que a poc van col·locant. Després, més cosetes. Aquí veiem també com ha crescut. Tenim bigues, tenim aquests pilars, els pilars ANAC, que han anat col·locant. Com veiem, la zona del Gol Sud està creixent d'una forma molt ràpida. Després, si ens fixem, no veiem gaires novetats, més que també tota aquesta zona no veiem créixer l'estructura a nivell vertical, però sí que és veritat que tots aquests ferrots del primer mirador no hi eren. Aquest primer mirador que recorrerà tota l'anella VIP per la part exterior. Veiem com per la part del córner amb tribuna, Gol Sud amb tribuna, encara queden per col·locar algunes bigues exteriors, però pràcticament les escaires les tenim totes col·locades. Això és bona senyal perquè, com dèiem, sempre era la zona que anàvem més endarrerits. I també per la part de les noves grades postisses que han anat afegint tots aquests dies. Bueno, espera, això anirem després. Acabem de donar-li un repàs a l'estructura. Veiem també, per exemple, a la zona ja més tirant en tribuna Gol Nord. Mira, aquí tenim un caparró que sobresurt de l'estructura perquè aquí tenim aquest tros d'H, d'acord? Han començat a col·locar també bigues per aquí, però no sabem per què. Han col·locat aquella, ja la van col·locar el dia d'ahir, i allà sola que l'han deixat. A part de tot això, diria que en aquella estructura ara mateix no n'hi ha gaires canvis, més que han posat ja les xarxes per tot arreu per anar ampliant la part de panells de formigó preformat, i aquí també tenim una d'aquestes Hs, però aquesta sembla que hagi passat algo raro, perquè no és molt comú que es deixin l'H amb els ganxos a la part superior. Si algú sap per què ha passat això, ho deixa als comentaris, si algú té informació privilegiada, però realment és algo molt anecdòtic, és
no ho fas perquè justament són els ganxos que estaven agafant la peça amb les que has col·locat i sembla com que, no sé, com si haguessin tallat el cable de la grua, com si haguessin decidit... És molt estrany que aquella part que sembla per on penjava no ho hagin enretirat. Bueno, com sempre, si voleu, podeu comentar a veure què us sembla i si no us ho inventeu i després veiem a veure si pot ser cert o no. Més bigues, més pilars. Més pilars col·locats per la zona del Gol Nord. Aquí ja sí que veiem que ens anem acostant just a l'estructura que tenen més avançada. També veiem com col·locaven aquesta biga. Aquí els tenim amb una plataforma elevadora bastant xula, o sigui, bastant diferent, veiem que és bastant més allargada, probablement vingui de la zona del terra perquè les altres sí que sobresurten més de l'estructura, però veiem com aquesta ve de baix. Bueno, ganes després de quan sortim a donar la volta, veurem com la tenen col·locada. De fet, l'altra plataforma elevadora el tenim aquí. A veure què ens col·loquen i si no, total, després ho veurem. I a part aquesta que tenim més avançada, com comentàvem, que tenim materials, tenim tota la zona allà on romandran els suports de les localitats de la segona anella VIP, ho tenim aquí col·locadet. Així que, bueno, va creixent prou bé tota la part de l'estructura per aquella zona del Gol Nord. Ara anem a fixar-nos també en alguna que és part de l'estructura, però de l'estructura més de la zona interior. A veure també si em podeu deixar els comentaris què estan fent. Sembla que estiguin just aquesta part del Gol Sud. Això d'aquí, no sé si són panells d'encofrat, sembla que siguin panells d'encofrat, sembla que siguin, bueno, doncs, pendents, no?, per accedir a l'estadi. Suposo que es tracta d'això. Però aquí tenim aquestes pendents aquí al mig i com han anat durant aquests dies, anaven doncs, muntant tota l'estructura, tenia més... Semblava més això d'aquí, veiem quina feinada d'encofradors n'hi ha perquè està ple de pols de fusta, ple d'això, de pols de fusta que han anat tallant. Ja ho tenim i mirem com tenen, per exemple, aquí encara molt material i el que sí que sembla que siguin aquests panells d'encofrat preparats per anar adaptant a totes aquestes superfícies. Doncs això ho hem vist fa uns dies i veiem que anava canviant. Per exemple, allà no en tenim, veiem que no han col·locat aquesta estructura, sí que podem veure un pèl l'interior, però aquesta estructura d'aquí suposo que són les pendents per accedir a l'interior de l'estadi, perquè comentàvem, allà en tenen, però no en tenen pràcticament a cap lloc més. No. Doncs bé, havent resseguit també aquesta zona de l'estructura, som-hi a donar una repassada, per exemple, a la zona de Gol Nord en maternitat. Mireu aquí com tenim tota aquesta part d'esperes cap a la part superior, com encara han de col·locar l'estructura, com encara falten per fer aquí parets i altres pilars. Però ja veiem que ja no es veu res de ferralla horitzontal. Està ple de material. No sabem què són això d'aquí, a veure... Vale, suposo que seran tota aquella part. Pensava que no fossin adoquins, però no. Són parts de bastides que les tenen aquí emmagatzemades. Sobretot aquesta zona que, ja porta dies que la tenen ben formigonada. Després quan anem a donar la volta ho veurem, però mireu ja totes les bigues que tenen emmagatzemades aquesta zona d'aquí. Són aquestes bigues superiors que hem vist que col·locaven pel centre del lateral. Mireu la quantitat de seients també que tenen acumulats en aquesta zona d'aquí. Tot això són capses amb localitats. I ja estan aquí preparades per anar-les col·locant a l'interior i ja veiem alguns obrers asseguts i també fixant un d'aquests formigons preformats, probablement per col·locar-lo a alguna part de la 0,5 de la zona de tribuna. I sense més novetats per aquesta zona, la veritat és que des que van acabar de formigonar sembla que també vagi creixent més cap a travessera de les Corts, però això ja ens adonarem després
quan baixem també. Sembla que hagin treballat en les unions, o sigui, clar, al final aquests foradots que van deixar perquè passin les escales mecàniques o el que hagués de passar, sembla que ja els hem fet com unes parets, com uns topalls amb formigó i també estan resolent ja certes coses que ja són detalls. Ja no és que sigui l'estructura en general, sinó que ja són detalls, petits detalls que hem d'anar resolent. Mira aquí com treballen. Veus com... Quin tros de cargols, Mare meva. Per quan et diuen que et falta un cargol, que et falti un d'aquests, ja és que estàs foll com una cabra. Bé, som-hi a repassar també la part interior de les graderies. La zona superior, sobretot, veieu ja com estan adequant. Mireu com pràcticament s'empalma, S'empalma la zona on es romandran les localitats de la primera anella VIP amb on estaran al final de les localitats normals. Ara estan realitzant aquest tractament, ja veieu que està perfectament encaixat un amb l'altre. Si us hi fixeu, van petites rectes fent la corba, això vol dir perquè ja eren blocs preformats, ja els han allisat i pràcticament no es veurà diferència un cop li realitzen el tractament impermeable. Les noves parts afegides a la segona graderia en comparació amb la segona graderia original que teníem de l'altre estadi. De fet, si anem tirant més cap a la dreta, ens podem fixar on s'ajunten. Aquí ho tenim, on realment han acabat de realitzar aquest tractament impermeable, on encara falta perquè continuïn cap a l'esquerra passant la brotxa, i encara falta, mira, també tenim la part per on podem accedir. Veiem com les escales pugen fins a dalt de tot. O sigui, la gent que pensava que la primera anella VIP i la segona graderia estarien separades, doncs no, al final també les localitats de la primera, les dues primeres fileres, diria, de la zona de tribuna i de lateral, les localitats que han d'anar aquí col·locades, que si us hi fixeu no tenen seients encara, perquè allà van això, asientos acolchaditos, per tenir el cul ben còmode, quan tinguin accés a als seus privilegis VIP, d'acord, hauran de pujar per les escales i accediran a la primera anella VIP directament per aquestes escales. Llavors aniran allà a menjar canapés i fer aquestes coses que estaran disponibles a la primera anella VIP. Sí que ja hem vist com estan repassant aquesta zona, com estan ultimant alguns detalls, com ja estan acabant de realitzar tot el tractament impermeable. Al final són les coses més feixugues, com han fet les proves també amb totes les baranes. I un cop tinguem aquests detalls, ja hem vist en altres ocasions que anar plantant les localitats és algo relativament ràpid. La cosa és, doncs, acabar d'ultimar i d'encaixar totes les pedres i totes les parts de la graderia, realitzant així una bona feina de rehabilitació i que ens duri per tota la vida. I mireu també la feina que s'està realitzant, ja agafa una mica més de forma, tal com està, per exemple, a la maqueta, que era aquesta espècie de porta una mica més gran, amb aquests marcs que podies passar pels laterals. Bueno, ja ho veurem quan vagin avançant, a veure si va agafant la mateixa forma que estava planejada la maqueta, perquè com ja sabeu també, al final sobre paper, el paper ho aguanta tot i després aquí, a la realitat, les coses canvien una mica. Si no, digueu-li la llauna de sardines del Madrid, com canviava el render i com canvia la realitat. I ja veieu, quantitat de treballadors, ara ja estan cansats, home, ja són les 4:20 aproximadament de la tarda, però aquí ja teniu com ja queden certes parts de la segona graderia, d'acord, encara per realitzar els tractaments impermeables, però cada dia en són menys i cada dia estan més enllestides. Sí que la veritat és que col·locar les localitats per haver-les de tapar amb un plàstic perquè no es faci malbé cap localitat és... Bueno, aquí algú tenia pressa. Algú va estirar més el braç que la màniga. I aquí ho tornem a trobar. Mireu tot el material justament al centre
de la zona nord, com realitzen el tractament impermeable i per això havien de cobrir totes aquestes localitats de la part superior i esperem que no s'hagin malmès moltes, perquè segur que alguna haurà pillat. Ja he vist alguns llocs que posaven que alguna havia pillat. Però bueno, que tot sigui això, que tot sigui això. Continuem amb la part de la primera graderia i ja després ens anem cap a la zona del pàrquing, que també hi ha bastantes novetats. Mireu la primera graderia, mireu com ja van sobresortint per aquí els seients col·locats a la primera graderia, tal com també estan col·locats a l'altra banda, ara ho veurem. I bueno, tota la zona on ja han realitzat el tractament impermeable. Poc queda, Poc queda. Mira, les zones superiors ja porten les marques per adaptar els suports i encara com estan fent els murs de separació entre la gent rica i la gent pobra a la part de la primera graderia. Però sí, com estan canviant, sobretot l'aspecte de l'estadi en aquesta zona per fer exactament el que volien fer. També tenim ganes de veure com queda tota aquesta zona de més de prop. Alguns vídeos ens arriben. De fet, mira, aquí tenim per aquest foradet alguns treballadors allà passant l'estona. I ja veieu també quantes capses de localitats tenim justament, per exemple, per aquí, perquè ja han començat a col·locar-les a la part inicial de la segona graderia per la part de tribuna. I també tenim aquest foradot d'aquí, que encara no l'han acabat, tampoc sabem per què no han acabat aquest foradot, però una de les coses que encara queden pendents, i també veieu com part de l'estadi ja està ben foradat. Després, quan veiem les càmeres interiors, podem donar-li un cop d'ull, però té molt bon aspecte tota la zona que estan reformant per després col·locar-hi la gespa. Som-hi ara a la part del pàrquing. Ara sí, anem donant un últim cop d'ull a tota aquesta zona. I després anem a baix a donar un passeig, a veure què veiem, a veure què trobem. I vinga, va. Anem a avançar cap endavant, anem a fer una repassadeta per aquí perquè no sabia què havia vist, no, m'havia confós. Bueno, tenim unes plataformes elevadores allà plegades i som-hi cap a la zona del pàrquing. Mireu els encofradors com estan treballant, sobretot en aquest apartat d'aquí, en aquesta part superior de l'accés a l'interior de l'estadi. Doncs bueno, han d'anar col·locant, veiem com estan tallant els taulells fins que obtenen la peça que necessiten per anar deixant això perfecte. I la veritat és que han fet molt bona feina. Després veurem, també tenim allà una de les bombes de formigó. Jo crec que algú l'altre dia em va comentar que eren de les més grans d'Europa. Que mireu on va això, No veig ni on arriba, Bueno, estan formigonant probablement la planta 0,5, després quan també donem la volta i donarem un cop d'ull a tota aquesta zona i mireu el pàrquing, com també han delimitat aquesta zona dels ascensors i dels accessos, tal com estaven fent també per Gol Sud. Doncs mireu com ja s'han posat també a acabar certs detalls de la part del lateral i mireu quina zona més gran tenen preparada ja per formigonar. De fet, tenen pendent tota aquesta zona per formigonar, ja per rodejar la grua torre, la T3, com han col·locat ja tots els taulells de fusta necessaris, com continuen ampliant, com han col·locat també tots els taulells laterals. Mireu quina passada. Ara tenim una motxilla estructural aguantant l'estructura. Doncs mira com hem començat a col·locar ja tots els panells necessaris per començar a formigonar tot això. Allà també tenim aquesta petita piscina preparada encara per formigonar, que porta així ja uns quants dies. La pobra mira els altres dient, què, a mi no? Per mi no hi ha? Tothom té formigó menys jo? Doncs aquí la tenim preparada també per formigonar i mireu com s'exté ja. És una passada. O sigui, aquesta setmana, tot això ho han fet aquesta setmana. En una setmana han acabat de llimar 4 fustes aquí, col·locar les armadures i ja ho tenen pràcticament tot trenat. En cosa de 2 setmanes ja tenim tot això formigonat. Tot això formigonat. Abans que acabi febrer, aquest foradot d'aquí no ho sé, perquè aquest va més lent. Encara hem d'acabar de fer tot el material per juntar els 2 trams.
Però va, aquest d'aquí, ja us dic jo que sí, aquest d'aquí baix, si ja pràcticament poden tirar la ferralla fins aquí, no sé, molt bon aspecte, té molt bon aspecte, la veritat. Doncs mira, la gent que també tenim encara per aquesta zona, al mur de contenció també li estan donant canya. Aquí el teniu, aquí teniu encara els panells d'encofrat, veiem les armadures que havien col·locat just a dalt de tot del mur de contenció, d'acord? Han col·locat uns panells d'encofrat, han fotut el formigó i ja ho tenim. Ideal, ideal per continuar. Aquí veiem que estan separant alguns ferrots que quedaven penjant. Toma, dona-li, dona-li. Ara, vinga, Juan, arriba. Més ferralla. És un no parar, és un no parar. La veritat és que estem agafant molt bon ritme i s'agraeix, s'agraeix. S'agraeix. A veure, jo ja deia per setembre, a veure si ja tornem abans. Però bueno, encara queda molta feina per fer. Com hem comentat, mira, per exemple, ara estan col·locant una de les bigues. Una altra biga més a l'estructura central. Doncs ara sí, vinga, va, som-hi, anem a donar la volta. Mireu, que abans que se'ns vagi el sol, no, avui hi ha temps de sobres. Així que vinga, va, som-hi, cap al carrer. Ja estem aquí, som-hi, ens anem acostant. Mare meva, 20 minuts parlant des del balcó. M'he fet pesat a mi mateix i tot. A veure què trobem. Doncs arribant cap aquí, per exemple, podem veure una d'aquelles plataformes elevadores com treballen per la zona inferior. Aquí les tenim, com van canviant les xarxes de lloc a les parts del 0,5 on van col·locant aquests panells de formigó preformat, d'acord? Com hem anat veient, veieu? Són les que no veiem des de les alçades, com continuen repassant per baix, i és que és molt probable que aquesta zona d'aquí la vagin a formigonar ara mateix. Tenim aquí la bomba de formigó armant-se per tirar-la cap allà, tenim el tècnic aquí amb el mando, mentre l'està obrint, i ja anem veient com es van preparant, sobretot per tots els racons d'aquesta planta 0,5, com van col·locant tots els panells d'encofrat, i en qüestió de dies tindrem formigonada també tota aquesta zona. Bueno, anirem veient després, a veure quan tornem per l'altra banda, a quina zona han formigonat. Avui, abans d'acostar-nos a la cantonadeta des d'on sempre gravem, anem des d'aquí perquè també tenim la perspectiva, per exemple, d'aquestes armadures, de les que seran columnes, com es van aixecant, i també just aquí al córner de gol sud amb lateral... Ai, amb... Sempre ja al final m'acabo equivocant. De gol sud amb tribuna. Mireu la quantitat de treballadors que tenim en aquesta zona. Justament és tot el material que comentàvem des del balcó. Mireu la quantitat de material que ja tenim preparat per fer créixer l'estructura. I de fet ara mateix estaven agafant una viga, però bueno, van deixar d'anar perquè no volien sortir al vídeo. També, mira, justament veiem panells d'encofrat acabant d'enllestir algun d'aquests pilars, però també si ens podeu dir per què hi ha alguns que encara estan totalment nus. Aquí en tenim un, per exemple, que justament aquest diria que cau al córner de gol sud, d'acord? Veiem que tenim tota l'estructura del pilar, però el pilar no ha sigut ni encofrat ni formigonat. Si algú de vosaltres sap per què, sisplau, als comentaris. Vinga, va, continuem. Mireu el tros de pilar en H que tenim aquí ja llest perquè el recullin i el col·loquin on toca. He arribat aquí a la cantonadeta, mireu la grua mòbil que estan movent tots els seients preparats, totes les capses de localitats. Mireu com ha canviat, com ha canviat tota aquesta part. La veritat és que hi ha molta diferència, com també a l'estructura pràcticament ja tenim enllestit tot el primer mirador, queden per juntar poques escaires, a diferència d'abans. També tenen encofrades més zones superiors dels pilars. Veiem com aquestes columnes, un cop hem vingut més a prop, com aquestes armadures ens superen de bon tros. I allà tenim aquestes dues Hs que han col·locat no fa gaire amb aquella segona part de l'estructura amb les escaires del segon mirador. Va,
Anem a veure què veiem des de la part del mirador de la botiga. Aprofitarem per respondre algunes de les preguntes que aneu fent, que deixeu comentaris. Tenim sobretot dues preguntes, diria, aquesta setmana. Una és pregunta en el tema dels seients per fer l'escut del Barça, perquè com heu pogut anar veient no es veu gaire bé encara que estiguin fent l'escut. La veritat és que fins que no tornem amb la tercera graderia no el posaran, perquè quedaria molt lleig tenir l'escut totalment tallat per la meitat, d'acord? Llavors ara mateix veureu que a les zones laterals col·locaran només la part dels seients normals i després acabaran de col·locar tots els seients cap a la part superior de l'estadi. I vinga, som-hi cap a l'interior. Mireu just la zona que acabem de passar per fora, que comentàvem des del carrer, que ja tenim una pala excavadora traient material. I també, ara sí, l'interior de l'estadi. Mireu quin goig que fa, ja torna a semblar un estadi, com van delimitant la zona on tindrem col·locada la gespa, com ho van retirant tot. La veritat és que això, bueno, és una bona senyal. I ja tenim com les bombes també estan acabant les cantonadetes, les cantonades aquestes que sí que és veritat que encara queda. Però bueno, veiem seients a la primera graderia, així que això és bo, ja comencen a omplir de seients totes aquestes zones, però sí que és veritat que encara queda zones dels corners per anar fent. Llavors, aquí, la vista d'aquesta grua que tant ens agrada, veiem les bigues que han anat col·locant aquests dies, com va creixent l'estructura. La veritat és que fa molt de goig. Aquí tenim la zona de la part de les banquetes, on estan fent aquestes graderies VIP, on les estan delimitant, i com ens ensenya també quin goig fa realment veure l'estadi, com va creixent de localitats. I mira, just la cantoneta que dèiem de córner, que encara queden per enllestir. Aquestes dos... S'ha de fer feina, s'ha de fer feina. Llavors, vinga, som-hi, cap al mirador. Anem a veure part de bigues, material. Aquí tenim unes quantes esperes i com veurem han de fer, no sé quin edifici va aquí o quina construcció, però sí que és veritat que veiem algunes columnes. Aquí tenim el material dels panells de formigó preformats, preparats per anar-los col·locant a la part de 0,5 o fins i tot a la primera anella VIP d'aquesta zona, i veiem com tenim aquelles armadures, just el que comentàvem, de columnes allà soltes encara, preparades per col·locar-los un panell d'encofrat i encofrar-les tal com toca. Així que haurem d'esperar a veure com va avançant aquesta zona. Fa res, cosa de 3 mesos, veiem un bon forat i ara ja veiem com l'estructura ens superarà l'alçada de nivell de carrer, així que molt i molt contents com va avançant tota aquesta part. Només falta que li comencin a col·locar ara més arcs, més pilars per anar fent créixer l'estructura, però ja és un goig veure també com tenim tots els pilars de la zona baixa pràcticament ja desencofrats fins i tot, i tots formigonats. La veritat és que fa un goig absolut. Mira, aquí tenim pillat un a la planta menys 2. Aquell forat segurament és perquè allà ha d'anar a la botiga. Ja anirem veient a veure com avança. I ara unes quantes imatges més. Aquí tenim com han col·locat també aquesta part del primer mirador, i aquí veiem com estan esperant el panell de formigó preformat, aquell que estaven encaixant amb la grua. Estan allà intentant-lo ficar entre les bigues. Què és el que ens preguntàvem? No era més fàcil col·locar tot el panell de formigó preformat i després anar aixecant tota l'estructura metàl·lica? Però bueno, si ho han fet així, suposem que serà per alguna cosa. I a poc, ja estem arribant al Gol Nord. I mirem quina quantitat ja d'estructura està pujant, Quina quantitat d'estructura va pujant per la part del Gol Nord. Ja abans, recordem que fa qüestió de 2 mesos ens acostàvem a aquesta valla per veure el forat. Si podeu recuperar vídeos de... Bueno, ja farà 3 o 4 mesos. Veiem el foradot fins a la planta menys 2, doncs ara ja ho veieu, ple de panells de formigó preformat preparats per col·locar per les plantes 0,5 i per la zona ja de la primera anella VIP. I de fet anem a donar un cop d'ull a l'estructura. Mireu l'estructura ja que tenim aquesta zona del córner. No ha avançat gaire. Veiem allà que estan col·locant, per exemple, els operaris la valla de protecció. Probablement aquestes plaques de formigó preformat que acabem de veure siguin per anar col·locant-les a la zona del mirador de la primera anella. I justament el que comentàvem ara fa poc des del balcó és justament aquest pilar en forma d'H, que té els xurros taronges aquests,
I és tot l'aspecte de que, bueno, els han decidit deixar posats, però sembla que fossin els mateixos que utilitzaven per haver aixecat tota l'estructura i haver col·locat la peça. És molt estrany que els hagin deixat col·locats perquè, si us hi fixeu, cap dels altres en tenen. Llavors, alguna cosa ha passat allà, a veure si algú ho sap, ens ho deixa als comentaris també. Bueno, això anirem després. I ara veiem també aquests blocs d'aquí que no sé què són. Si algú també ho sap, ho pot deixar als comentaris. Són com molt macos i molt nets i molt perfectes. Però bueno, després ens hi fixarem, aquests pilars que no han formigonat, igual no els han formigonat perquè tenen aquestes execucions. Aquesta execució és bastant estranya. Si us hi fixeu, tenen justament una viga col·locada a la meitat de l'estructura del pilar. Hòstia, mira que són dues paraules i no em surten, Doncs tenen aquesta viga fotuda al mig de l'estructura, tenint en compte el pilar, i llavors probablement els panells d'encofrat que tenen preparats per anar fent aquestes estructures són bastant especials i els tenen bastant limitats. Llavors, ara anirem més cap al Gold Nord i mirarem a veure aquells pilars com ho tenen, perquè si us hi fixeu, aquests d'aquí pràcticament ja els tenim enllestits. Bé, doncs arribant cap al Gold Nord, justament els pilars que us volia comentar, aquí en tenim dos dels que estan un pèl despullats, aquí els tenim, i veiem que tenen la viga aquesta superior, que probablement per això, com fa de difícil encofrar, probablement no tinguin preparat encara els panells per encofrar aquesta part, doncs per això mateix encara l'hagin deixat despullada. Sí que és estrany perquè la part inferior, en principi, la podrien formigonar. De fet, tenen aquest panell aquí ja a l'espera probablement de l'altra peça per donar-li canya, perquè tot al voltant fa goig veure'l ja tot formigonat. Mireu aquesta zona també, com estan acabant de col·locar els panells d'encofrat per fotre-li ja canya amb el formigó també a aquesta part del Gold Nord. I acostant-nos una mica més, podem veure, per exemple, un dels elements que encara no havíem vist. Mireu, just el que comentàvem des del balcó, aquesta plataforma lavadora. Mira quina locura, Això sí que és una bogeria, muntar-te aquesta. L'altra encara, que t'aixeques més o menys. Però això, una passada. Estan col·locant un dels pilars, una de les bigues atravessades en aquesta part de Gold Nord. Perfecte, perquè m'he deixat el directe apuntant aquí amb el zoom. Molt bé. Doncs sí, aquí tenim la plataforma lavadora. Buah, aquesta sí que és una bogeria. No són com les altres petitones que les munten, no, aquesta et ve des d'aquí baix. I de fet, quan hagin de muntar l'estructura de la tercera graderia, bueno, suposo que es posaran les plataformes de lavadores ja a la segona anella VIP, perquè si no, no podran fer-ho, però serà... El que ens queda per davant encara és espectacular, així que encara que sembli que ja estiguin aixecant molta cosa, encara queda molt per fer i ho anirem portant aquí per gaudir-ho tots plegats. I acostant-nos ja a la zona de les trinxeres, que abans sempre ens costava gravar, avui probablement també. Segona pregunta que m'heu fet aquests dies al xat, i era el tema de que si tota la zona del carrer de Maternitat encara l'han de treure. Sí, tota aquella zona del carrer de Maternitat encara l'han de fer fora, han de treure tot el terreny. Per això mateix estan acabant d'ultimar ara mateix el mur de contenció i fer 2 plantes de pàrquing més cap avall. Així que encara queda molta feina per fer, però bueno, a poc, com a mínim cada cop tenim més resolta la part dels accessos. Així que ens haurem de conformar amb això. I mireu que xulo ja, arribant fins aquí, just el que comentàvem, mireu la imatge. Les 2 plataformes elevadores treballant juntes, movent-se alhora. Encara no està col·locada, encara no està ben fixada. Si us hi fixeu, encara no s'aixecaran per treure-li les agafaderes perquè està totalment desencaixada. Anem veient a veure com van resolent el tema. Ja ho dic, això ara mateix probablement s'estigui veient en directe. No gaire a prop, òbviament, però... A veure com ho resolen. D'altra banda, no sé si ho han col·locat bé. Aquí ho tenim... L'altre sembla que sí que l'han encaixat ja, Bé, doncs qüestió de temps. Queda pràcticament res ja. I ara hem fet un passet més al davant per veure per dalt d'aquesta reixa, d'aquesta barrera de protecció que tenen aquí al carrer, i mireu les 2 plataformes elevadores treballant. Que xulo, i com tenen ja aquesta encavallada
aquí enllestida, probablement per col·locar-la tal com han col·locat. Allà en tenim una d'elles col·locades per la zona exterior. Bueno, des d'aquí no es pot veure gaire bé, bueno, si us fixeu a la zona de dalt, i si no, ja ho podeu veure també des del balcó, podeu fer enrere abans, i veureu que hi ha una d'aquestes encavallades col·locada ja als pilars de la zona de la tercera graderia. Doncs bueno, aquí tenim les plataformes lavadores, bueno, de moment es rendeixen, veiem que ho han deixat allà aguantat per una tira, no? A veure... Sí. Deixat allà un cinturó agafant-la de dalt i agafant-la de sota. Algo hauran de revisar. Així que donem-los temps. A veure què ha sigut. I anem a repassar la resta. Mireu també com tenim tota aquesta zona. Un d'aquests pilars també sense formigonar, amb la biga superior. Igual ja ho hem identificat, el per què era que hi havia algunes que sí que formigonaven i altres que no les tenien formigonades encara. Mireu quin goig ja fa tot això, ja caminen per aquí com si el terra aquest estigués fet des de fa la vida. I com continuen treballant aquelles plataformes elevadores per sota de tota aquesta superfície que no sé si l'han formigonat. Si m'ho podeu deixar, jo diria que no, però bueno, encara estan ultimant les últimes cosetes abans de llançar-hi a sobre la bomba de formigó. I també mirem com va creixent tota l'estructura, com va creixent tota aquesta zona zero per on anirem caminant. Som-hi cap a la zona lateral, que des d'allà veurem molt millor la diferència de nivells de tota la part de Gold Nord. I per la zona de la part de la masia, veiem que això no està avançant gaire. Hi ha només un construint-ho, pobre, no m'estranya que això vagi al ritme que va. Però ja fa 2 setmanetes que està així, Va, donem-li canya. Bueno, i aquí estem, a contrallum, des del lateral. A veure, el bo que és el mòbil per poder treure imatges d'aquesta zona, que la tenim molt maca, la veritat, com va avançant, com va creixent l'estructura, ja com es va juntant amb la part del lateral, com tenim formigonant la part del cantó de la base, de la grua. La veritat és que està avançant tot això que fa goig. Fa qüestió de pocs mesos que estava tot foradat, que encara no hi havia ni el formigó de neteja, i ara ja pràcticament mirem com va creixent, Com ja hem començat a col·locar els panells d'encofrat per aquesta illeta aquí, que la tenen ben separada, però que a poc va acostant-se tota aquella marea de panells d'encofrat. Vinga, continuem. Una altra pregunta de les que m'heu fet, de les que heu deixat al xat, d'acord, ha sigut si tota aquesta zona encara l'han de treure, o sigui, tota la terra que tenim per al recorregut del carrer de Maternitat l'han de retirar, i la veritat és que sí, queda molta feina per fer en aquesta cantonada, però, clar, la gràcia, suposo, és tenir enllestit tota la zona d'accés del cantó de l'estadi, i un cop tinguem allò ja, bueno, tot preparat i tot ben assentat, d'acord, podem col·locar bombes de formigó, grues i totes les mandangues que necessitem per treure tota aquesta zona d'aquí. Suposo que tota aquesta zona d'arbres, palmeres i tot això també anirà fora per, bueno, ajudar a fer tota aquesta part d'aquí. No serà necessari, perquè ja han fet el mur de contenció i això es podria quedar aquí, però, bueno, ja veurem com acaba. I ara sí, arriben a la cantonadeta aquesta, que ja podem començar el travelling lateral, justament podem veure el que estàvem comentant, d'acord? O sigui, la part aquesta que estem arribant al córner de Gold Nord, com tenim tota la ferralla col·locada, la part que estan formigonant, com també veiem la zona interior pràcticament de la part ja formigonada, que seria la planta menys del pàrquing. I ara començarem el travelling. També tota aquesta zona de l'esquerra, tota aquesta zona encara que veiem que es pot circular, és justament la que comentàvem ara, que han de retirar tot aquest material per continuar construint el pàrquing. Doncs res, som-hi, començar el travelling. La veritat és que ja
És molt xulo perquè cada cop veiem més material, també. Material preparat per anar col·locant-lo a la primera part de la graderia, perquè comencin a pujar, tal com veiem ja l'estructura, la segona, que formarà part de la segona anella VIP. Aquestes bigues que han anat col·locant, sobretot per aquesta part de l'estructura, la veritat és que està impressionant, impressionant. Ganes de poder-ho veure ja en persona i no des del mòbil, la veritat. Vinga, va, hem arribat a la porta, la passem i continuem. I ja creuant la porta, mireu quina preciositat, just el que comentàvem, tot el material emmagatzemat, també podem veure a través del terreny que encara no hem retirat, la planta menjuda del pàrquing, on estan realitzant també totes les tasques d'adequació per poder arribar a aparcar el més aviat possible. Ja ens anirem fent el traveling, ens anirem acostant. Aquesta bomba que està atacant sobretot cap a la zona interior, però no veig gaire bé, perquè la bomba vermella, ara ho revisaré, està anant cap a l'interior de l'estructura, però veig que l'estructura no té panells d'encofrat, ni sembla que estigui com totalment preparada, no?, per rebre el formigó. Bueno, com us he dit, ara mateix no ho acabo de veure. Però sí que és veritat que fa goig com tenen preparat ja tot el material per pujar-lo cap amunt i continuar aixecant l'estadi. A veure, per aquí tenim la bomba, on està? A veure... Espera, baixo un moment i ho reviso. Doncs sí, aquí la tenim i sí que està atacant, sí que està atacant a llocs on tenim panells d'encofrat a la zona inferior, així que sí que vol dir que estan formigonant. Mireu quina passada, Quina passada de màquina. Lo lluny que arriba és una barbaritat. I ja, ara sí, arribant a la cantonadeta, aquesta part del córner, mireu quina passada, mireu tota aquesta esplanada ja, pràcticament acabada fins aquí, fins a carretera de les Corts. Com tenen col·locades just el que comentàvem, les armadures, ja les tenen ben ficades i com estan començant ja a enebrar-les. Mireu també els panells d'encofrat que tenen posats als laterals, mireu les dimensions. Per això pensàvem que igual aquí hi hauria un altre pis, però ja veient com estan enllestint tota aquesta zona, seria estrany, seria estrany. Però bueno, aquí els tenim acabant de col·locar tots els panells d'encofrat laterals a aquesta zona del lateral. Ja estic tornant boig, ja quan portes tanta estona fent la volta, toques el bolet una mica. I fins aquí Camp Nowers, el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat moltíssim, a mi m'ha agradat molt. Realment hi ha hagut molts canvis aquesta setmana i, com sempre, moltes gràcies per tots els vostres comentaris, moltes gràcies per dir-me qualsevol cosa, deixar-me qualsevol comentari, donar-li al like, compartir el vídeo. La veritat és que m'ajudeu moltíssim, perquè, a veure, al final ho faig perquè m'agrada, però sempre anima a veure els vostres missatges, qualsevol coseta, la veritat és que us agraeixo moltíssim. Així que, com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers. Fins la setmana que ve!